Al pati del Col·legi La Salle s'han trobat avui migdia les famílies del programa d'acolliments permanents en família extensa gestionat per l'IMAS. Per segon any consecutiu s'ha organitzat aquest encontre amb l'objectiu que les famílies es coneguin i intercanvien experiències similars. També s'ha projectat un vídeo on es mostra les vivències dels infants que han estat adoptats per les seves famílies més properes. A l'acte ja han assistit la presidenta de l'IMAS, Catalina Siré, i la coordinadora de l'àrea de menors i família, Teresa Martorell. Unes 300 persones han participat d'aquesta jornada lúdica. I aprofitem un pic en s'any per fer aquesta trobada, que se coneguin, que compartesquin les seves experiències.